Un dia morirem. Un dia morirem. No només una mica. No només No una per mica. arrodonir un poema. No per arrodonir un poema. Que morirem del tot. Que morirem del tot. Com ho fa el poble ras. Com ho fa el poble ras. Deixarem de ser carn viva. Deixarem de ser carn viva. Que desitja el fred que desitja d'una el altra fred carn. D'una altra. Deixarem de sentir aquesta absoluta necessitat de plaers. Absoluta necessitat de Deixarem plaers. de patir Deixarem de patir. aquesta urgència de ser estimats. Aquesta urgència sense saber de ben ser bé estimats, per qui. sense saber ben bé. Quan morim Per qui? de veritat, Quan descansarem. morim de veritat, Trobarem aquella pau descansarem. mineral trobarem que aquella tant pau hem mineral desitjat. que tant hem Com una desitjat. alzina al vell mig una d'una coma alzina quallada de al vell pins. mig d'una Com un coma roc quallada penjat de pins. d'un estimball. Com un roc penjat Objecte d'un inanimat. estimball. Paisatge immòbil. Objecte inanimat. No haver de donar raó de Paisatge res. immòbil. No haver Morirem de donar i serem raó de llisos res. com els còdols Morirem d'un riu de Serem muntanya. llisos com els còdols Polits, d'un riu de rodolarem muntanya. aigües avall, sense Polits, besar-de d'haver d'esdevenir rodolarem paret de aigües tanca avall, o conducte sense besar-de ovalat d'haver de formigó esdevenir paret de tanca. pretessat O conducte que ovalat serà claveguera. de formigó pretesat. Morir, que serà deixar de ser claveguera. carn viva, pur Morir. patiment Deixar de ser carn i viva, esdevenir cadàver. pur Poc patiment, més que cartró i esdevenir trencadís. cadàver. Deixar de sentir, Poc més dolorar, cartró venir trencadís. en fang, Deixar de en sentir, pols, dolorar, en pedra. venir en fang, Morir en pols, i haver de començar en de bell pedra. nou, com si no haguéssim Morir. viscut encara, i haver de començar de com bell aquell nou, plat oscat, com si no haguéssim empolsinat, viscut encara, amb com el aquell vernís plat ratat que geu oscat, damunt la taula dels empolsinat, pobres. amb el vernís Morir ratat i ser un que altre. geu damunt la taula dels pobres. Morir i ser un altre. O tornar a ser tu O tornar a mateix, ser tu mateix, sense saber-ho, sense saber-ho, seguit de vides encadellades, Seguit sense de vides consciència de encadellades, continuïtat. sense consciència Oh, de si hagués continuïtat. sabut que tot havia d'anar així, Oh, si ho hagués sabut si quan hagués vaig sabut començar, que tot havia si hagués d'anar sabut així, que els versos si maten ho amb hagués sang, sabut que quan vaig t'escanyen començar, i et liquiden, si hagués sabut que els hauria versos renunciat maten en amb sec sang, a fer-hi que bromes. t'escanyen i et Els liquiden. inicis queden ja tan Hauria lluny renunciat en i sec van ser a tan fer-hi tímids. bromes. Però a la bellesa Els inicis esdevé una Roma queden la ja que tan exigeix lluny, a l'actor van ser no tan solament tímids, que declami el seu però paper, la bellesa no la esdevé mera una Roma, lectura, la que exigeix no a l'actor paraules buides, no solament que sinó declami que el mori seu del paper, tot, de veritat. no la mera lectura, no paraules buides, sinó que mori del tot, de veritat.